Igual que sí. He tornat a l'aigua que també se la cap. Un altre. Bueno, Devien anar unes quantes amigues en aquest 306. Sí. Este cap problema. Aquests que no estan fent cap problema. Aquí a casa, Aquests dos eren de a casa, anem a cavall. Ara, ja ho dic. Les cordes, una per cada pota i ja està. Les lingues, no? Això té el cap tallant, no? No, devia sang a terra. Ah. Això té una rosa interna, doncs. Tu vas confiat, encara que no pas de por res, I pum, de cop, hòstia, això va, Sí, una mica agafa, això. I tot per una pota. Jo agafava per dues. Per un el fan, no? Porta el ganivet, nano. Calla, tio. Què? Carrega'm el rotllo, tio. És jovenet. Vedet.